presentem Alfred i els tres peixers del matí d'Enric Sanz, amb il·lustracions d'Àngel Carrera de Vis, que ha estat publicat per Onada dins de la seva col·lecció Imagina. Enric, benvingut. Hola, bona novetat, bona, perquè jo coneixia la teua tasca com a poeta, però no com a autor de llibre infantil. Molt bé. Doncs mira, és una nova tasca i m'ha agradat molt l'experiència, conjuntament amb l'il·lustrador, amb Àngel Carreras. Ell em va donar la idea, jo li vaig posar text i després ell la va dibuixar. Com ha sigut això de treballar partint d'imatges visuals? Perquè és el treball a la inversa. Exacte, va ser el treball a la inversa, però de fet, ja et dic que d'una idea apareix el meu text i del meu text és ell quan comença a dibuixar. Comença a dibuixar. No, lo normal seria que, bueno, una de les maneres podria ser que ell em passi a mi el dibuix i jo l'escriga, en aquest cas ha sigut a la inversa. I conta la vida d'Alfred, qui és Alfred? Alfred és un... I qui són els tres peixos? Sí, és un pescador del Palmar, del poblet de l'Albufera, que tots els dies va pescar, però mai no pesca res. I la seva dona, sempre quan, na Jordina, quan arriba el riny. I un dia pesca un peix molt gran i apareixen tres peixets reclamant a la mare, que millor que avui el dia de la mare, per la reivindicació d'ella. I res, la qüestió està que negocien d'alguna manera el que retorna a la mare a canvi d'alguna cosa que, bueno, no desvelaré el final de la història. I a banda, no desvelaré el final, no, però també una novetat, perquè és un llibre que està en català, en anglès, són dues versions. Sí. O sigui, que xoca a veure començar com comença el conte, així el tenim Alfred i comença a contar, i és així el temps del temps, d'aquí temps, i de pronto, once upon a time. Sí, la traducció l'ha fet a un filòleg anglès que col·labora amb l'editorial James Deal, i a més que està la versió català-anglès, també tenim la castellà-anglès. Con la col·lecció Imagina, la veritat que està tinguent bastant èxit, estem fent bastant ressò amb els llibres il·lustrats. De fet, un altre llibre nostre, Quan xula l'avi, ha guanyat el Premi Ciutat de Benicarló de Llibre Il·lustrat i la Llança de Sant Jordi. Molt bé, a més la Llança de Sant Jordi és un bon premi. Sí. Te quedaràs ara, l'has agarrat gustet a la literatura infantil, te quedaràs o continuaràs a la poesia? Realment el que a mi m'agrada és la poesia i el que jo continuo llegint i escrivint una miqueta és la poesia. Però sí que tinc algun projecte de literatura infantil que és molt bonic, més que res també en ganes de seguir aprenent i fent cosetes així més senzilles i més adequades per al públic infantil i juvenil. De moment se quedem en Alfred i els nostres peixets, que sou pim-pam-pum. Pim, pam i pum, exacte. Enric Sant, un plaer, com sempre, parlar amb tu. Gràcies, molt d'èxit en esta nova aventura. Gràcies. Dins de la literatura infantil i juvenil, i molts versos.